Avi, avui és un dia que no oblidaràs mai. Has estat un exemple de compromís i professionalitat al camp i has fet de la teva vida un exemple de superació i de fe per molta gent. La teva força ha estat la força del nostre equip i dels teus companys. Formes part del millor Barça de la història i per tot això et volem donar les gràcies. Ens deixes un cop per la vida com a mestre cada setmana. Necesitas apoyo de los demás, el apoyo, el ánimo, la fuerza de los demás para que te ayuden y que te empujan más a luchar. Per això volem que guardis per sempre aquesta samarreta que heu compartit. La samarreta amb la que heu guanyat la lliga número 22 de la història del club. La número 22 de la teva lliga. Una lliga que serà recordada com la lliga de la lliga i de la lliga. Gracias a la directiva, gracias a los entrenadores, jugadores, staff, doctores, cirujanos que estaban conmigo ahí en el hospital, enfermeras y al final los compañeros. Gracias a todos, porque sin ellos, como ya dije,
no hubiera ganado nada. Sois los mejores del mundo. Gracias a todos los amigos que están aquí.